Santa Coloma de Farners ha celebrat durant tot el cap de setmana la Festa Major. La capital de la comarca de la Selva ha viscut uns intensos dies de celebracions, on les entitats del municipi han tingut un gran pes, ja que són el passat, present i futur de la vila colomenca. Des de l'equip de govern s'han sentit privilegiats de poder comptar amb el seu suport en un dels dies més importants. Sant Dalmau. Bueno, avui hem preparat un passacalles d'autoritats, hem convidat a tots els alcaldes i regidors de les poblacions veïnes perquè ens acompanyessin una mica aquest dia gran nostre, hola Gerard. En àmbit de voler recuperar una mica les tradicions, doncs anem a ofici, però un ofici una mica diferent, no? O sigui, el que fem en aquest ofici és ens acompanyar en l'orquestra de Puig-reig amb tres sardanes i llavors venirem l'àguila i a alguna de les bèsties de la faràndula. Aquest any hem escoltat molt les entitats, jo crec que ha anat molt bé perquè les entitats han col·laborat totes moltíssim, i és la gran riquesa que tenim a Santa Coloma, que tenim un munt d'entitats tant esportives com culturals que s'han de promoure. I que ara l'any que ve doncs, hem de promoure també, escoltar més el jovent, no? A veure què vol el jovent, perquè a la festa no només gaudim la gent gran, sinó que hi ha el jovent, que és molt important doncs, donar-li veu. I per propers anys doncs, ens plantegem recuperar una mica la pubilla i l'hereu, com a tradició catalana i que fa uns anys que s'havia perdut. Nosaltres vam néixer el 2014, l'any que ve ja farem 10 anys, i el vam començar pensant que a la Festa Major li faltava cultura popular, perquè només hi havia els concerts de la nit, i després uns quants joves, perquè ja no ho som tant, vam arrencar tot això. I esperem continuar molts més anys fent cultura popular, que fa Festa Major i fa poble. El dijous vam fer un homenatge a un dels membres de la faràndula que lamentablement es va deixar aquest any, en Lluís Vallès, i bueno, va fer una baixada des del campanar, que era un acte que va fer ja fa molts anys, i per una mica reivindicar-lo i tenir present que ell sempre estarà amb nosaltres, ell era l'ànima de la festa, per dir-ho d'alguna manera. Llavors, això va ser el més especial que hem fet aquest any, i també bueno, vam fer el que és una nova ratafia de l'Àliga, perquè no en tenien cap pròpia. Llavors em van fer una que, bueno, que fos de l'Àliga, perquè com que té una xeta i tal, doncs vam pensar, ostres, cal que tinguem alguna cosa que sigui pròpia de nosaltres i que la gent pugui tenir també, no? Pues nosaltres portem ja quasi 40 anys que sortim per als carrers de Santa Coloma i dels altres pobles i es diuen Romaní, Farigola i Malva i representen herbes remeieres de la Festa de la Ratafia. Per nosaltres aquest dia és molt important, ja que és el nostre patró de Santa Coloma i ens és un orgull poder-lo celebrar amb tots els habitants de Santa Coloma. Estem seguint totes les tradicions colomenques i avui és un dia molt important perquè fins ara el dia 24 no havíem sortit i bueno, ens agradaria continuar. Santa Coloma de Farners s'acomiada fins l'any que ve de la Gran Festa Major, però des del municipi treballaran des d'aquest moment per poder organitzar un nou projecte de Festa Major que millori i potenciï la gran essència de la ciutat.